Doncs bé, estem molt contents d'aquest quarta edició del Trail de la Pobla Montornès. Content de celebrar, content de que la gent vagi repetint, que estiguin contentes. I bueno, sobretot també estem molt feliços de les curses infantils. Hi ha hagut més gent participant, hi ha hagut un bon quòrum i ha sigut molt, molt bonic el dia d'avui. Una mica de nervis, hi ha molta feina que es concentra en poc moment, però molt contents d'aquesta edició del quart trail de la Pobla Montornès i estem contents també d'estar dins de la Lliga de Trails de Tarragona Nord. I bé, anirem seguint treballant per unir-nos a tots i per fer aquest esport popular que pugui arribar a tothom. Moltes gràcies.